bon dia, benvolguts i benvolgudes alumnes de l'Escola d'Arts d'Allà de Barcelona. Una nova sessió de les classes amb art tercer, el primer episodi d'una sèrie de 3 que dedicarem a la figura d'Aristòtil. Aristòtil va ser deixeble directe de Plató durant 20 anys, que es diu ràpid. Va ser autor després d'una obra pròpia, original, immensa, amb una influència molt forta al llarg dels segles a la cultura occidental, una obra tècnica difícil de llegir. Aquí, per raons de que farem una presentació bastant simplificada d'aquest pensador, ens centrarem en els temes de psicologia, és a dir, la seva teoria de l'ànima, això ja ho sabeu, la psicologia és la teoria de l'ànima, i també parlarem de l'ètica aristotèlica, de la reflexió d'Aristòtil sobre els valors i sobre quina és la millor manera de viure, com hauríem de viure d'acord amb determinats valors. N'hi ha molts més temes en el pensament d'Aristòtil, però ja dic que la presentació que farem serà molt i molt simplificada. Comencem, doncs, sense ja més introduccions, i comencem parlant de l'aspecte potser més significatiu de la vida d'Aristòtil. Parlarem primer de la seva vida i de les obres que va escriure. I dintre de la seva vida, potser el fet més destacat és que durant 8 anys, que no són pocs, va ser el preceptor, el mestre particular, per dir-ho d'una manera més actual, d'Alexandre el Gran. Alexandre és un personatge prou conegut. Aquí tenim la seva imatge amb aquest mosaic d'Issos, conegut també com a mosaic d'Alexandre el Gran. És una còpia romana, un mosaic romà del segle I abans de Crist, que reprodueix una pintura grega, hel·lenística, del segle IV. I el mosaic es troba a la Casa del Fauna a Pompeia. I mostra una importantíssima batalla on Alexandre, que és el personatge que apareix a l'esquerra, guiant el seu exèrcit, els hetairoi, que així és com anomenava els seus soldats, els seus companys, que és el que diu la paraula hetairoi, Alexandre i el seu exèrcit estan fent fugir els personatges que apareixen a la dreta, que són el rei persa i el seu exèrcit. Alexandre va aconseguir fer realitat el somni que hem vist al llarg de tot el segle V abans de Crist en el món grec, el somni de recuperar la costa jònia, i no només va fer això, sinó que va annexionar a la cultura grega tot l'immens imperi persa, i no només va annexionar l'imperi persa, sinó que la seva campanya militar el va portar fins al Ganges, fins al que actualment és la Índia. Aquí tenim el detall d'aquest extraordinari personatge, Alexandre el Gran, en aquesta representació de la batalla d'Issos. Com us deia, aquest fet, el fet de ser el preceptor d'Alexandre, potser és biogràficament el més destacat a la vida d'Aristòtil. Qui va ser Aristòtil? Aquí el tenim amb una imatge que ja heu vist i ja sabeu que al cantó seu, a l'esquerra, des de la nostra perspectiva, a l'esquerra està Plató, amb el dit enlairat, assenyalant cap a dalt, cap a les idees, i en aquesta imatge, en aquest fresc de Rafael Sanzio, al Vaticà, l'Escola d'Atenes, Aristòtil apareix amb aquest gest de la mà indicant que hem de fer tornar el pensament a la terra, hem de tocar de peus a terra, per dir-ho amb una expressió catalana. I novament, una altra vegada, doncs, Rafael capta amb aquest gest el nucli del pensament filosòfic d'Aristòtil. Qui va ser, doncs, Aristòtil? Va ser membre d'una família molt rica, d'Estagira, on va néixer
a començament del segle IV abans de Crist. Estagira és una ciutat del Regne de Macedònia. I el Regne de Macedònia, fins ara no hem dit res sobre el Regne de Macedònia, perquè malgrat que formava part de la cultura grega, era el límit exterior, el límit nord de la cultura grega. Era un regne fronterer amb les poblacions bàrbares, que eren ja poblacions que no parlaven grec. I fins ara el Regne de Macedònia era una unitat territorial fortament empobrida, poc visible dintre de la història del segle VI i del segle V. Ara, de sobte, gràcies a l'impuls de Filip de Macedònia, Macedònia apareix en primera fila dintre de la història grega. El pare d'Aristòtil va ser el metge personal de Filip de Macedònia i Filip, com estic dient, doncs és el responsable d'aquest impuls que va rebre el Regne de Macedònia. El pare d'Aristòtil va pensar que la millor cosa que podia fer pel seu fill era enviar-lo a estudiar a la institució educativa, anava a dir ara la millor institució educativa, però era l'única que existia, de fet, que és l'Acadèmia Platònica. I a l'Acadèmia Platònica el jove Aristòtil va arribar al 367 i va estar durant 20 anys treballant primer com a estudiant i després com a col·laborador molt directe de Plató, fins al 347, any de la mort de Plató. Quan va morir Plató, el 347, es va produir una situació, que ara us explico, que va ocasionar que Aristòtil abandonés Atenes i abandonés l'Acadèmia. El que va succeir és que en morir Plató es va plantejar qui havia de succeir-lo com a director, qui havia de substituir-lo com a director de l'Acadèmia. El més assenyat semblava el que fos Aristòtil, que era la persona que més estretament havia treballat amb Plató i probablement la persona més brillant dels col·laboradors de Plató. Però les lleis d'Atenes impedien que una persona que no fos ciutadà d'Atenes pogués ocupar un càrrec públic a cap institució de la ciutat. I Aristòtil no era ciutadà d'Atenes, perquè era macedoni, i per tant, legalment no podia ocupar aquell càrrec. Així que no va poder ser director de l'Acadèmia i va marxar de l'Acadèmia i va marxar d'Atenes. Es va instal·lar durant un temps a la costa de Jònia, a Assos, on es va casar, i el 343, poc després d'abandonar Atenes, el 343 va ser cridat per la cort de Macedònia per fer-se càrrec de l'educació del jove Alexandre. I va ser el preceptor d'Alexandre durant 8 anys, des del 343 fins al 335. L'any 335, Filip de Macedònia va ser assassinat, va morir al llarg de la cerimònia nupcial de la seva filla, el van assassinar en un episodi que ens podria fer pensar a Joc de Trons, per exemple, i la mort de Filip va forçar la successió i va arribar al tro de Macedònia un noiet molt jove, que era aquest Alexandre, que després seria conegut com Alexandre el Gran. I en aquell moment Aristòtil va acabar la seva feina de preceptor. Feina que, com estic dient, va portar a terme durant 8 anys. Al 335, Alexandre va iniciar una campanya militar que va significar la unificació de totes les polis gregues, de la península hel·lènica.
Esparta, Tebes, Atenes, totes aquestes polis que al llarg del segle V havien estat en conflicte les unes amb les altres, ara van quedar totes absorbides sota el poder dels macedonis, sota el poder, en aquest cas, d'Alexandre el Gran. Llavors, a l'any 335, Aristòtil va retornar a Atenes, va retornar com a una persona especialment vinculada al nou líder de tota la cultura grega i no va voler, a l'any 335, Aristòtil no va voler reingressar a l'Acadèmia Platònica. El que va fer va ser fundar una nova institució educativa a l'altra punta de la ciutat, per cert, la qual cosa ens diu quines eren les seves relacions amb els platònics. Va fundar, dic, una nova institució educativa, la segona institució educativa d'Atenes, la segona universitat d'Atenes, i va rebre el nom, aquesta institució, del Liceu. L'any 323 va arribar a Atenes la notícia de que el jove Alexandre el Gran havia mort al llarg de la seva campanya a la Índia, amb circumstàncies que no estaven prou clares. Hi ha tota una literatura i molta investigació sobre el que realment va passar. El cas és que Alexandre, que havia impulsat el poder grec, el poder macedoni grec per tot l'Orient Mitjà fins al Ganges, va morir en plena campanya militar sense retornar mai novament a terres gregues, i al 323 va arribar la notícia a Atenes d'aquesta nova situació. Aristòtil va pensar que allò era un perill, que ell era una persona que representava els dominadors d'Atenes, i va pensar que podria haver una revolta dels atenencs en contra del poder dels macedonis i va fugir. Va fugir, va anar novament a terres de Macedònia i allà va viure ja només un any més, fins al 322, moment en què va morir a l'edat de 63 anys. Aquí tenim un mapa de la Grècia continental, de la península hel·lènica i de les terres de la costa jònia, i veiem la situació de Macedònia i d'Estagira, que, com he estat explicant abans, estan en aquest límit nord de la cultura grega, en frontera ja amb les poblacions bàrbares. Anem a parlar ara de l'obra d'Aristòtil. Hem parlat del personatge, de les seves vicissituds històriques, però Aristòtil realment és important per la seva obra. Aquí tenim una fotografia d'alguns volums de l'obra d'Aristòtil a la meva estanteria. I les obres d'Aristòtil es classifiquen en dos grans blocs. Per una banda tenim els anomenats textos exotèrics. El prefixe ex indica fora de. I aquests textos exotèrics són unes obres escrites a l'estil platònic, és a dir, en forma de diàleg, adreçades al gran públic, pensades perquè les llegís tothom fora del Liceu, per això es diuen exotèrics, perquè estaven adreçades a l'exterior del Liceu. I el cas és que d'aquests textos exotèrics no s'ha conservat cap sencer. El que coneixem és que, efectivament, van ser escrits diferents diàlegs per Aristòtil en format platònic i algunes cites, alguns autors de l'antiguitat que els van llegir i van citar una, dos, tres, quatre línies, i això és tot el que coneixem, perquè la resta s'han perdut completament. Diferents dels textos exotèrics són els anomenats textos esotèrics.
Aquests textos esotèrics són tractats bàsicament de ciència, també de temes més fonamentals, avui diríem temes més filosòfics, són escrits tècnics molt difícils de llegir, perquè Aristòtil no escrivia pensant que els llegiria ningú. Aquests textos esotèrics estaven pensats per les seves classes, per les seves lliçons en el Liceu. Estaven, per tant, adreçats a un públic molt especialitzat, a estudiants que ja estaven introduïts dintre del sistema de pensament aristotèlic. Aquests textos, Aristòtil mai va posar ordre amb els seus papers. Quan va morir, allà van quedar, en el Liceu, i 3 segles més tard, després de la mort d'Aristòtil, un director del Liceu, per tant, un successor d'Aristòtil, va considerar que aquells textos eren prou importants com per ordenar-los, perquè no estaven endreçats, i per publicar-los. I això és el que coneixem avui en dia de l'obra d'Aristòtil. Els textos que ell va escriure, que no va escriure pensant que els llegiria ningú, eren per ell, per ús intern, i que ell mai va donar-los la forma, l'estructura, l'ordenació que li va donar Andrònic de Rodes, que va ser aquest director del Liceu que al segle I abans de Crist va endreçar els papers d'Aristòtil i els va donar a conèixer al públic en general. I això és el que ens ha arribat, l'obra esotèrica aristotèlica, ordenada per Andrònic de Rodes, que va fer el que va poder amb els papers que es va trobar, doncs va ordenar-los de la manera que li va semblar més convenient, sent que hi havia textos escrits al llarg de tota la vida d'Aristòtil, i Aristòtil no sempre va pensar el mateix. Però això, doncs, Andrònic no el va tenir en compte i va ordenar com bonament va poder. I el conjunt d'obres, aquí teniu una fotografia una mica més ampliada dels volums d'Aristòtil a la meva biblioteca, l'ordenació que li va donar Andrònic, que seria aquest personatge dibuixat aquí, va ser la següent. Primer va situar uns textos de lògica, ara us explicaré la importància de la lògica i categories. Les categories, de fet, són una part de la lògica. Després, uns textos que avui diríem de ciència, bàsicament biologia i física, que per Aristòtil eren 2 parts de la mateixa cosa, eren la mateixa cosa, de fet. Després tenim un misteriós tractat que acabaria sent el llibre més important d'Aristòtil, que és la metafísica. Vindrien després uns treballs d'ètica i política i, finalment, uns treballs sobre el llenguatge tractat artísticament, és a dir, una poètica. Veiem això d'una manera no tan divertida, amb més text. El conjunt d'obres d'Aristòtil es coneix com el corpus aristotèlic, i els primers llibres del corpus aristotèlic són aquests treballs dedicats a la lògica. La lògica és una investigació creada per Aristòtil. Evidentment, els éssers humans la lògica l'estan fent servir sempre, no? Però com a investigació, com a reflexió sistemàtica sobre l'argumentació i sobre el funcionament de la raó, ningú abans d'Aristòtil havia escrit res. Per tant, podem dir que Aristòtil és el creador de la lògica com a investigació sobre el raonament humà. I aquests llibres de lògica formen el que es va anomenar l'òrganon. L'òrganon és l'eina. Aristòtil va pensar, Andrònic, millor dit, va pensar que la filosofia havia de començar amb una reflexió, amb un prendre consciència de la capacitat argumentativa.
i per tant són els primers llibres del sistema. A l'Organon, la lògica. Després venen aquests textos que jo abans he anomenat científics, que tècnicament Aristòtil engloba, quan escriu, totes aquestes investigacions les engloba sota el concepte de física. El que passa que la física d'Aristòtil, com veurem en una sessió posterior, no és exactament el mateix concepte que la física tal com l'entenem avui en dia. Sota el concepte de física, els llibres de física d'Aristòtil, en la seva major part, són textos sobre la vida animal. Aristòtil, podem dir, va ser sobretot, principalment, un biòleg. També hi ha altres llibres dedicats al moviment, dedicats als fenòmens meteorològics, però la major part dels llibres de física són llibres de biologia. I també dintre d'aquest capítol de la física hem de situar els textos de psicologia, els textos sobre la teoria de l'ànima. Després, quan Andrònic va acabar de posar ordre en aquests materials que queden englobats sota el concepte de física, li van quedar uns papers que no sabia ben bé què fer amb ells, que eren molt importants, que eren com més bàsics, més fonamentals que les investigacions de física, i va dir, bueno, doncs els posaré al darrere de la física. I això en grec, literalment, es diu metatafísica, allò que ve al darrere de la física. I aquest conjunt d'escrits breus, agrupats en un volum, va rebre el nom de metafísica. I la metafísica serà l'obra d'Aristòtil més influent, la més coneguda, la que més incidència ha tingut al llarg de la història de la filosofia occidental. Aristòtil mai va fer servir la paraula metafísica i mai va escriure un llibre que s'anomenés metafísica. Però, com a conseqüència de l'ordenació d'Andrònic de Rodes, doncs la metafísica d'Aristòtil és el llibre d'Aristòtil més conegut. No en parlarem d'ell perquè és un llibre extraordinàriament difícil de lectura i no ens hi posarem. No ens hi posarem perquè no tenim prou temps per aprofundir amb les qüestions de la metafísica aristotèlica. Després de la metafísica venen uns textos dedicats a l'ètica, a la política i a l'economia. L'economia, literalment, al govern de la casa, i que és una investigació que inicia també Aristòtil. Són diversos escrits que podríem dir tracten de les relacions humanes, de les relacions econòmiques, de les relacions morals i de les relacions polítiques. I finalment, el sistema aristotèlic, el corpus aristotèlic, acaba amb un conjunt de textos dedicats novament al llenguatge, però ara no al llenguatge considerat des del punt de vista de l'argumentació, que d'això tracta la lògica, sinó el llenguatge considerat, per una banda, com a eina de persuasió, és a dir, el llenguatge en l'ús que li havien donat els sofistes, el llenguatge retòric, i Aristòtil escriu un tractat que es titula Retòrica, i finalment tenim la poètica. També Aristòtil, com Plató, va considerar l'art i en l'ordenació d'Andrònic de Rodes les reflexions sobre l'art serien l'última part del sistema. I al tractar de l'art, Aristòtil va tractar el que per als grecs era l'art més important, és a dir, la tragèdia. De fet, sembla que Aristòtil va escriure dos peces sota el títol Poètica. Una peça dedicada a la tragèdia, a l'art de fer plorar, i una altra peça dedicada a la comèdia, a l'art de fer riure. Sembla ser que la segona peça, la dedicada a la comèdia, es va perdre al llarg de l'edat mitjana. El cas és que avui en dia de la poètica d'Aristòtil només s'ha conservat la part dedicada a la tragèdia. Acabarem la sessió d'avui amb aquesta imatge
que és un gravat d'un diccionari de història natural del segle XVIII, on apareix Aristòtil amb un col·laborador seu enmig del bosc fent observacions sobre la vida animal. I la idea que vull deixar per acabar aquest primer episodi sobre Aristòtil és que així com Plató va ser un polític, va ser un teòric de la política, Aristòtil bàsicament va ser un biòleg, va ser un estudiós, un admirador i un estudiós de la vida natural. I amb això acabem la sessió inicial dedicada a Aristòtil. Ja sabeu, amics, això ha estat tot per avui. Ens veiem. Adéu, que vagi bé. And that's all, folks.